L'Hospitalet de l'Infant retornarà el proper cap de setmana a l'època medieval amb la celebració de la 22a edició del Mercat Medieval. Durant els dies 1, 2 i 3 de setembre, el nucli antic del poble, situat a l'entorn de les places Berenguer d'Entença, del Pou i Catalunya, i al voltant de l'Hospital Gòtic, s'hi desplegaran un centenar de parades de productes d'artesania, d'alimentació o de teràpies naturals, entre d'altres. També s'oferiran diverses activitats com ara cercaviles, espectacles de circ, foc i teatre, música, una exposició d'aus rapinyaires, un sopar medieval i tallers i demostració d'oficis tradicionals, així com un seguit de propostes lúdiques per als infants. El 22è Mercat Medieval, organitzat per l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant amb el suport de la Diputació de Tarragona i la col·laboració de diverses entitats i comerços locals i veïns del municipi, es complementarà amb una oferta gastronòmica que posaran a l'abast del públic 5 restaurants del poble a través d'uns menús medievals amb preus que oscil·len entre els 15 i els 25 euros. El mercat s'inaugurarà el divendres 1 de setembre a 6:45 de la tarda a la plaça Catalunya i es conclourà el diumenge 3 de setembre a les 10 de la nit amb un correfoc a càrrec del Ball de Diables de l'Hospitalet, els Tabalers i el Cavallet de Mar de Foment Cultural de l'Hospitalet de l'Infant a la plaça Berenguer d'Entença. En aquesta plaça també tindrà lloc un dels altres actes centrals del cap de setmana, el sopar medieval previst per a dissabte a les 10 de la nit. Aquest inclourà un espectacle de foc organitzat per la companyia Circ i Foc. Les persones interessades a assistir-hi poden comprar ja els tíquets a l'oficina de turisme fins al dijous 31 d'agost per un preu únic de 9 euros. L'escenari on s'organitza el mercat medieval als voltants de l'antic hospital és un dels principals atractius d'aquest mercat. Ubicat al centre de l'Hospitalet, té l'aparença d'un castell i és el més gran construït al llarg de l'edat mitjana a l'antic comtat de les Muntanyes de Prades.